Els Mossos d'Esquadra han detingut aquest dijous al migdia un lladre després d'haver estat enxampat robant a un taller de restauració de mobles de Porqueres. Una patrulla de Mossos d'Esquadra que estava a la zona ha rebut l'avís d'un veí que els alertava de la presència sospitosa d'un jove que anava amb un ciclomotor. Quan s'han dirigit al lloc per fer les comprovacions pertinents, han enxampat el lladre infragant-hi quan es guardava el botí a un farcell. Concretament, havia sostret 3 trepants, 2 polidores i guants. Es tracta d'un noi de 25 anys amb antecedents i veí de Girona. El jove hauria entrat saltant la tanca perimetral de la part del darrere de la casa, que fa prop de 2 metres d'alçada. Després hauria forçat la finestra del taller de restauració de mobles antics amb unes palanques. Finalment s'han desplaçat fins al lloc, al carrer Sadernes de Porqueres, 4 patrulles dels Mossos d'Esquadra i pels vols de 3:15 de la tarda s'han emportat el jove detingut cap a la comissaria de Banyoles per un presumpte delicte de robatori amb força.